Sense les abelles, una tercera part dels aliments que consumim no existirien. Jordi, aquí tenim l'inici del procés, el rusc. Aquesta és l'abella Apis mellifera, mellifera, que és l'abella negra, l'abella del país. Primer, quan arribes, sempre mires una miqueta així a l'horitzó per mirar aviam si treballen molt les abelles. Si treballen molt, vale, molt bé. Si treballen poc, ostres, dius, no és normal, ara haurien de treballar. Per què? Pot ser per diverses causes, o que hagi xamanat, o que hagi fet una mica de fred, o com, per exemple, el problema que tenim ara, que és que hi hagi la vespa asiàtica, la vellotina, que també és un gran problema per nosaltres. I a més veig que portes aquest aparell que treu fum. Per què serveix? La funció del fum és que al donar-li fer fum a la caixa d'abelles, doncs els dona una sensació, diguéssim, que ells pensen que s'està cremant, no? I el primer que fan és anar a buscar mel, no? I mentre elles estan distretes a buscar mel, doncs nosaltres aprofitem per remenar-los, no? El primer que faig sempre és mirar al davant el terra aviam que hi ha. En aquest moment està bé, perquè no hi ha abelles mortes, no hi ha res, vull dir, vale, això està bé. Entre en veig que bastant cada 10, doncs 2 o 3 abelles porta pol·len, molt bé. Això vol dir que hi ha molta cria. Una vegada fet una mica de fum a davant, tenim unes eines com aquesta palanca que ens ajudarà a obrir la caixa. El soroll també et diu moltes coses, Vol dir que estan enfeinades, que estan amb la seva feina, aquest zoom és maco, està bé, quadre maco, estan bé. Com saps que aquest quadre està sa? Mira pel color, veus? Pel color, aquest color groc, així, maco, saps que estan bé. Estan activades, sanes i treballen bé. I ara és qüestió de fer així, amb el raspall, raspallar-los, suaument. Si fixes, la mel sempre està a les vores i la cria al mig, perquè és el lloc on està més calent. Veus, aquí n'hi ha... Aquestes més petites són les obreres i aquest és un mascle, veus? Ara, diguéssim, treus tots aquests quadres i després els portaries, els carreguem i els portem cap a... I llavors anirem a casa a treure aquesta mel. Bé, la feina que tinc que fer jo aquí és poca, perquè la meva feina bàsica és cuidar les arnes, portar-les d'un lloc a l'altre i treure la mel de les arnes fins aquí. I ara és descarregar-la de la camioneta, la poso en aquest carro i ho porto a dintre l'obrador, que allà hi ha la meva dona, que és la que s'encarrega de treure la mel i de comercialitzar-la més. Glòria, ara estem ja a dintre l'obrador, ens han portat ja... Han portat la mel i ara és qüestió d'agafar-lo i començar-lo a treure. La cera es fa servir per alguna cosa? Oh, i tant, s'aprofita tot. En aquí posem tots els quadres quan els tenim ja desaporculats. Llavors, quan el tanquem per velocitat, el que fas és anar traient tota la mel. Però aquesta mel, diguéssim, encara se li ha de fer un procés més, no? Colar-la. I es deixa reposar com a mínim 2 o 3 dies. I llavors es pot passar a l'envasadora. Hem vist el procés d'elaboració de la mel, però clar, d'aquest procés que hem vist se n'extreuen altres productes, no només mel, i aquí en tenim un mostrari. Abans de treure la mel, si volem, doncs el tall de bresca tal qual. Amb la cera que en dèiem abans, fondre-la, fer les espelmes. Tenim el pol·len, el propòlis. El propòlis es fa, les abelles ho fan per desinfectar la caixa d'abelles. Llavors tenim les nostres cremes fetes amb mel, propòlis, gelea real. Com hem vist, és tot un procés manual i artesà, i tot això com es comercialitza? Bueno, nosaltres, a més de tindre la botigueta aquí a casa, el que també fem, sobretot, són fires i mercats. Després de veure tot el procés, ja només ens queda provar la mel, així que canviaré el micro per la cullera de la mel.